Gràcies per acollir la presentació de l'ABC de la innovació de la xarxa Impulso. Aquesta actuació pretén ser una guia per aplicar models d'innovació en tres àmbits de l'entorn local. L'organització municipal, la dinamització que fan els ajuntaments sobre el teixit empresarial local i les actuacions conjuntes amb els ciutadans. I avui també us parlarem que l'Ajuntament informa del desplegament de la tecnologia mòbil 4G i dels possibles problemes que pot haver per poder veure els canals de televisió. I és que el 4G pot afectar la recepció del senyal TDT. És per això que hi ha un programa d'informació a la ciutadania, Llega 800, així com informacions puntuals des de les xarxes socials de l'Ajuntament de Terrassa. Els ciutadans se podran proposar candidats per al nou síndic de Greuges, però serà el ple municipal qui tindrà l'última paraula. Així contempla el nou reglament del síndic que s'ha d'aprovar al ple de demà, una sessió plenària que també aprovarà un expedient transcendental per al procés de l'aigua. Concentració aquest migdia en repulsa per l'atemptat terrorista d'ahir a l'aeroport d'Istanbul, a Turquia, i que fins al moment ha causat una quarantena de morts i uns 200 ferits. Diversos membres del consistori, treballadors municipals i ciutadans han guardat un minut de silenci davant de l'Ajuntament. Catal, bona nit. Terrassa acollir la presentació de l'ABC de la innovació de la xarxa Impulso. Aquesta actuació pretén ser una guia per aplicar models d'innovació en tres àmbits de l'entorn local: són l'organització municipal, la dinamització que fan els ajuntaments sobre el teixit empresarial local i les actuacions conjuntes amb els ciutadans. Des del 2010 Terrassa forma part de la xarxa espanyola Impulso de Ciutats de Ciència i Innovació i lidera un dels seus grups de treball el de modelització de ciutats innovadores. Aquest dimecres, el Museu de la Ciència ha acollit la presentació de l'ABC de la innovació de la xarxa Impulso. ABC és la crònica dels conceptes administració, business i ciutadania, i vol ser una guia per aplicar models d'innovació en tres àmbits de l'entorn local. L'organització municipal, la dinamització que fan els ajuntaments sobre el teixit empresarial local i les actuacions conjuntes amb els ciutadans. L'ABC l'ha promogut l'Ajuntament Basc d'Èrmua i el seu alcalde, Carlos Totorica, ha vingut per defensar-lo. També ha reivindicat la necessitat dels governs locals d'apostar per la innovació, tot i que els beneficis siguin a molt llarg termini. I se piensan eh, una parte de los ciudadanos, y además es normal y es una de las tareas que tenemos que gestionar, que realmente estamos pasando el rato en reuniones como las que estamos hoy. ¿no? Por lo tanto, hay una dificultad también, dado que este tipo de objetivos se materializan en forma de resultados en el largo plazo. Y, en cambio, tenemos que dedicar De este año, presupuestos para impulsar estas actividades. De este año, tiempo de nuestros trabajadores, del alcalde, imprescindible para que todo esto funcione. Y por lo tanto, esa dificultad que tenemos de gestionar, invertir en el corto con resultados en el largo plazo. Yo creo que hay que animar a los municipios a innovar, a sobre todo a tener esta visión estratégica, a pensar a largo plazo, no a tener en cuenta. ...muchas veces creo que son los males de la política... ...los ciclos electorales... ...sino yo creo que la innovación está por encima... ...de los partidismos, está por encima... ...de estos ciclos electorales... ...por tanto son estrategias que en definitiva... ...lo que están haciendo es crear... ...un modelo económico diferente... ...un modelo económico que se base en el conocimiento... ...que se base en el I más D... ...y sobre todo un modelo económico diferente... ...que nos haga salir de esta crisis económica que estamos... ...y que de verdad se ponga al servicio de las personas". Al mateix Al Museu de la Ciència també s'ha presentat la nova web de la xarxa Impulso. Combinarà una part per ser consultada per tothom i una de més privada que farà de plataforma d'intercanvi entre membres de la xarxa. L'Ajuntament ja està informant del desplegament de la tecnologia mòbil 4G. El 4G pot afectar la recepció del senyal de TDT, de la televisió digital terrestre. És per això que hi ha un programa d'informació a la ciutadania, porta el nom de Lliga 800, així com informacions puntuals des de les xarxes socials de l'Ajuntament de Terrassa. Diferents operadores de telefonia mòbil ja comencen a oferir a Terrassa serveis sobre la xarxa 4G que permet més velocitat i cobertura. El desplegament 4G, que té l'objectiu de millorar la cobertura a l'interior dels edificis i major extensió geogràfica, té assignades unes freqüències que anteriorment servien per a la recepció de la televisió digital terrestre. És per això que les entitats avisen de les possibles afectacions en la recepció de la senyal TDT. Per aquest motiu s'ha establert un programa per solucionar aquest tipus de problemes de forma gratuïta. Lliga 800 és l'empresa encarregada de gestionar aquest programa i ha posat en marxa una pàgina web i un telèfon gratuït. D'altra banda, les xarxes socials de l'Ajuntament de Terrassa, Facebook i Twitter, informen de manera puntual sobre el desplegament del nou 4G. La implantació del 4G s'està produint de forma gradual a tot l'estat i està previst que aquest procés finalitzi al març del 2018. Canviem de tema. Els ciutadans podran proposar candidats per al nou síndic de Greuges, però la decisió final la prendrà el ple municipal. És una de les mesures del nou reglament del síndic que es portarà al ple d'aquest dijous. També s'ha aprovat un expedient transcendental per al procés de l'aigua. Al ple del mes de juny, que tindrà lloc aquest dijous, aprovarà la reforma del reglament del síndic de Greuges. Aquesta reforma, impulsada per l'última síndica, Isabel Marquès, inclou dues novetats destacades. D'una banda, la retribució al síndic serà l'equivalent a un regidor sense cartera, si la seva dedicació no és exclusiva, i igual que un regidor de govern si s'hi dedica exclusivament. D'altra banda, el reglament contempla un mètode més participatiu per a l'elecció del nou síndic. Els ciutadans, grups o entitats podran proposar candidats i recollir suports per a la seva candidatura. Finalment, però, serà la Junta del Portaveus i el ple qui tindrà l'última paraula. El portaveu socialista, Alfredo Vega, alerta, però, del risc de politització d'aquest procés d'elecció. Aquesta és una advertència que ens han fet des de també la sindicatura, que al tanto en aquests processos, que està bé que la ciutadania pugui proposar, però també que no acabi polititzant-se i que el tal síndic sigui el partidari de tal grup perquè aleshores no guanyaríem. El PAD aquest mes també aprovarà un expedient transcendental per al procés de l'aigua. És l'expedient per a la reversió dels béns, la liquidació del contracte i la pròrroga forçosa del servei a mina per un període de sis mesos. Que m'agradaria que el tema de l'aigua fossin capaços entre tots de despolititzar-lo, és a dir, d'anar a buscar el que hagi de ser el millor servei amb independència de quin sigui el model. És a dir, tant fa si ha de ser públic, tant fa si ha de ser privat, tant fa si ha de ser mixta, si al final el resultat ha de millorar pels ciutadans de Terrassa. A la sessió plenària de dijous hi haurà nou propostes de resolució. Entre elles, una proposada pel PSC per exigir un salari de referència a la Vallès Occidental per sobre dels 1.071 euros i també l'atorgament de subvencions a entitats per realitzar projectes de cooperació al desenvolupament. Doncs a banda de les propostes de resolució que ja s'han anat anunciant els últims dies, també se'n presenta una de Ciutadans que demana la construcció d'un parc infantil amb jocs inclusius per a persones amb capacitats diverses. Per la seva banda, el Partit Popular presenta una proposta que demana millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics fent una campanya de conscienciació ciutadana endurint les sancions per als comportaments incívics a l'hora de llançar-los i augmentant les bonificacions per a aquelles famílies que fan un bon ús de les deixilleries municipals. D'altra banda, la CUP fa una proposta en relació a l'adquisició d'un compromís local contra qualsevol tipus de discriminació per raó d'identitat de gènere. La formació proposa un paquet de mesures per evitar discriminacions homòfobes o sexistes a espais socials com bars, comerços i poliesportius. Pel que fa a les propostes de Terrassa en Comú, una demana incloure mecanismes contra el frau fiscal en la contractació pública i les altres dues són conjuntes amb Esquerra Republicana, sobre la Festa Major, i la CUP per garantir el dret a l'habitatge. Terrassa en Comú reclama més compromís de l'equip de govern en el que fa referència al Pla de Mobilitat. Terrassa en Comú reclama compromisos concrets a l'equip de govern en els àmbits de la mobilitat i l'habitatge. Per això, en el ple d'aquest dijous, volen incloure en el pla de mobilitat urbana que s'ha d'aprovar un seguit de mesures que facin de Terrassa una ciutat més saludable i humana, però també menys desigual. Segons Terrassa en Comú, es torna a constatar la incapacitat de l'equip de govern per superar la seva mediocritat política. El pla de mobilitat és un document que ha aprovat Montsinc, però que el, document, el govern el presenta com si fos excel·lent. Nosaltres creiem que, que la ciutat de Terrassa per el nivell i la categoria que hauríem de tenir, no ens hauríem de conformar amb polítiques mediocres de 5 i aspiraríem a polítiques de notable o excel·lent. I la segona qüestió que constata constat és que davant d'aquesta situació, des de Terrassa en Comú continuem treballant de manera responsable i constructiva a les polítiques de la ciutat. O sigui, Enfront que aquells que ens acusen de ser no, l'oposició destructora i pessimista, doncs creiem que, que propostes com les que presentem avui continuen dient tot, tot el contrari Tec comparteix els objectius del Pla de Mobilitat però considera que tracta la mobilitat únicament des d'un aspecte tècnic del trànsit sense tenir en compte polítiques transversals i això genera contradiccions com intentar reduir l'ús del vehicle privat però alhora obrir grans superfícies comercials com Terrassa Plaza o el Macauto. Respecte a les desigualtats que genera el model de mobilitat actual i els impactes que el nou pla pot tenir a la perifèria, els comuns proposen actuar i millorar en vies com l'Avinguda d'Àngel Sallent i la carretera de Martorell, per evitar que es converteixin en simples rondes de circunvalació quan s'apliqui al centre la zona urbana d'atmosfera protegida. També volen que es prioritzin les zones 30, que es concreti on es faran més espais per als vianants que no s'oblidin els carrers principals dels barris i que augmentin les línies de bus als barris pitjor connectats. Pel que fa a l'habitatge, la formació presentarà una proposta de resolució conjuntament amb la CUP per demanar que el ple aprovi un paquet de mesures que demana el grup impulsor de la ILP d'habitatge que va aconseguir la llei 24 barra 2015, impugnada posteriorment pel Partit Popular i el Tribunal Constitucional. Entre elles hi figura obrir expedients sancionadors mensualment pels habitatges buits dels bancs, fer públics els noms d'aquestes entitats i augmentar la quantitat de les multes. Respecte a les qüestions que el grup municipal farà a l'equip de govern durant aquest ple de juny, els membres de TEC preguntaran per l'ampliació de barracons de l'Institut Can Roca i l'actitud submisa de la regidoria d'Educació davant de les peticions de la Generalitat. A Terrassa en Comú tampoc els ha agradat com la regidora Rosa Maria Rivera ha abordat la qüestió amb l'Associació de Veïns del Pla del Bon Aire. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat a la ciutadania una concentració avui dimecres a les 12 del migdia en repulsa per l'atemptat terrorista d'ahir a l'aeroport internacional Ataturk d'Istanbul, a Turquia, i que fins al moment ha causat una quarantena de morts i més de 200 ferits. Diversos membres del consistori, treballadors municipals i ciutadans que transitaven pel Raval han guardat un minut de silenci davant de l'edifici consistorial. Turquia apunta que l'organització Estat Islàmic és al darrere de l'atac. L'aeroport afectat ha tornat a operar aquest dimecres a primera hora, tot i que encara funciona a mig gas, perquè les aerolínies han cancel·lat molts vols amb sortida o arribada a Istanbul. La Generalitat reclama que sigui Catalunya qui defineixi les mesures necessàries per a resoldre la mobilitat entre el Vallès Occidental i el Vallès Oriental i que qualsevol possible traçat de la ronda del Vallès tingui en compte prèviament l'estudi que ha d'elaborar el govern català. Els ajuntaments i els ens territorials de les dues comarques eh, Concretament, ho fa arran de la licitació per part del Ministeri de Foment de l'estudi informatiu de la Ronda del Vallès entre Terrassa i Granollers, la Generalitat considera que només així es donarà la resposta més adequada als diversos fluxos de mobilitat en aquest corredor. D'altra banda, pel que fa al tram entre Brera i Terrassa, en execució des de fa anys, la Generalitat referma la urgència que les obres que es preveu que finalitzin el 2019 s'avancin al 2017. Continuem parlant de mobilitat. Tres entitats s'han manifestat per reclamar un ampli consens que permeti aprovar el pla de mobilitat urbana que es debatrà precisament aquest dijous en el ple del mes de juny. És un pla que ha de potenciar l'ús de la bicicleta i altres vehicles no contaminants perquè Terrassa deixi de ser la segona ciutat de Catalunya amb més contaminació. Sota el lema Menys cotxes, més aire net, prop d'un centenar de manifestants s'han aplegat aquest dimarts davant l'atri de l'Ajuntament. La concentració, impulsada per les entitats Camí Escolar, Víter i Prou Barreres, s'ha produït dos dies abans que el ple municipal valori l'aprovació del nou Pla de Mobilitat Urbana. En la redacció d'aquest text hi han participat activament els col·lectius congregats davant l'Ajuntament, els quals demanen als partits un ampli consens per aprovar un pla aplicable en els propers cinc anys. L'objectiu és, és anar, a continuar amb la pacificació de la ciutat i en, en fer créixer la resta de desplaçaments eh, sota el transport públic i mantenir el desplaçament a peu, que tot, també s'ha de dir que som una ciutat que camina molt, no? que de vegades passa desapercebut, però també ho hem de posar en valor, no? aquest caminar l'hem de potenciar, l'hem de mimar la gent que camina i per això la importància de, de preservar bé les voreres, les zones de, de, de vianants en general. Les tres entitats denuncien que Terrassa és la segona ciutat de Catalunya amb més nivell de contaminació. A través d'un manifest han reivindicat la mobilitat en bicicleta i la creació de zones restringides als vehicles contaminants. Tot i així, no perden de vista la feina feta a Terrassa i es fixen en les ciutats europees com a model de referència quan, quan mirem altres ciutats, en Terrassa creiem que bastant, és bastant capdavantera en, en fer mesures de, que ja sigui de pacificació, de potenciar la bicicleta, però cal més, o sigui, no, no ens conformem amb això, amb mirar l'entorn proper, sinó mirem més enllà, mirem a com són altres ciutats d'Europa i és allà on volem arribar. No? Un dels principals objectius de les tres entitats és el de reduir una tercera part de la xifra de cotxes que actualment circulen per la ciutat. També reclamen més seguretat viària per als infants en els entorns escolars i en aquest sentit Camí Escolar Terrassa compta ja amb cinc campes que s'han adherit a la iniciativa. El grup Bonpreu obre un segon establiment a Terrassa després de l'esclat a l'Avinguda Josep Tarradellas. Ara el grup Osonenc ha obert un supermercat al Portal Nou. Aquest segon establiment dona feina a 35 persones, la majoria dones. Aquest dimarts s'inaugurava, però és avui quan ha obert les seves portes als clients. Fins la setmana passada, aquest edifici del Portal Nou lluïa encara l'antiga imatge corporativa de la caixa de Terrassa, reproduïda en una trentena de relleus. Després de 14 anys tancat, l'immoble torna a tenir vida. Aquest dimecres ja ha obert les portes un supermercat bon preu, amb 1.300 metres quadrats repartits en dues plantes. A la superior, alimentació general, drogueria i alguns productes de bazar. A la inferior, la secció de frescos, bodega, perfumeria, dietètica infantil i una fleca. L'empresa usonenca ha invertit 4 milions i mig d'euros en la compra de l'immoble i en les obres interiors que s'han allargat mig any. Tot i obrir dimecres, la vigília s'ha fet la inauguració oficial amb els màxims responsables del grup Bon Preu, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic Miquel Samper i els 35 treballadors, gairebé tots de Terrassa i majoritàriament dones. Bon Preu obre de dilluns a dissabte d'un quart de deu del matí a un quart de deu de la nit. L'entrada principal és el portal nou, però també s'hi pot accedir des del carrer del Racó. El supermercat compta amb 26 places d'aparcament, moltes menys a les previstes, condicionades pel pla de mobilitat. Abans no acabi el mandat, al Portal nou només s'hi podran passar vehicles autoritzats i els que hi parquin al bon preu. El control d'accés es farà amb càmeres com a la Rambla. Al ser un supermercat de proximitat, nosaltres comptem eh, amb la gent que fa la compra diària, i si això hagués passat en un centre com l'Esclat, segurament eh, la dificultat hi hauria estat afegida però no hem d'oblidar que un supermercat de proximitat es basa en la compra del dia a dia. Però sí que és cert que cada vegada l'opció de l'aparcament és molt important, a més en grans ciutats com aquesta, però, per exemple, a la ciutat de Barcelona tenim més de 30 establiments que no disposem de, de places d'aparcament. Aquesta és la segona botiga del grup Bonpreu a Terrassa, després que al desembre obrís l'hipermercat esclat a l'antiga fàbrica Agut. El grup estudiarà properes obertures a la ciutat. La regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, ha rebut aquest matí una delegació de l'Ajuntament de Girona encapçalada per la regidora d'Igualtat, Drets Socials, Treball, Joventut i Seguretat, Sílvia Paneque, que ha volgut conèixer de primera mà el funcionament de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica, l'OFIMAPI. Aquest nou servei va entrar en funcionament el passat mes de gener i atén famílies vulnerables afectades per talls les assessorarà sobre opcions i les acompanya en el procés. A l'hora actua per preveure aquestes situacions, promovent un ús més eficient d'aquests recursos a les llars per evitar consums excessius. Ho fa mitjançant l'anàlisi de cada cas, visites de control i seguiment dels resultats. I aquest dimarts s'ha presentat a la Biblioteca Central de Terrassa l11 curs sobre la Unió Europea. L'acte comptava amb la ponència l'Europa dels anys 50 versus l'Europa de l'actualitat, a càrrec de la directora general de Relacions Exteriors, de la Secretaria d'Afers Exteriors i Unió Europea de la Generalitat de Catalunya, Maria Badia. L'onzè curs sobre la Unió Europea està organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacionals amb el suport de l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona la representació de la Comissió Europea a la capital catalana, el Consell Català del Moviment Europeu i la Diputació, a través de l'Europa directa amb col·laboració de la mateixa Biblioteca Central de Terrassa. Un dinar a Tartuli amb l'economista i activista social Arcadi Oliveres ha abordat temes relacionats amb l'economia social. Els diners creure'n superiors a la resta d'éssers humans i el consum desmesurat són els tres egoismes que hauríem de superar per viure bé, molt bé, en aquest planeta. I és el que creu fermament Arcàdia Oliveres podem viure i molt bé en un planeta sense egoismes. Ho creu fermament l'economista i activista social Arcadi Oliveres, convidat del dinar Tartúlia d'aquest dimecres al restaurant del Temps La Trobada. Els principals egoismes, segons Oliveres, són els diners, creure'n superiors a la resta i el consum desmesurat. En primer lloc, i per damunt de tots, l'egoisme del diner. La gent pensa que amb el diner resol tot, amb el diner resol res, i aquesta acumulació de diners causa molts equilibris, eh, causa moltes desgràcies, eh, causa situacions de vida que són molt deficitàries i amb problemes. També jo penso que ens entra al damunt aquest egoisme de pensar que nosaltres estem per damunt de tots, que som els primers, cosa que en aquest moment tindria un reflex clar amb la situació del tancament de portes que fa Europa respecte d'aquells que venen de països en conflicte, conflicte que entre parèntesis i nosaltres mateixos hem originat, i que, per tant, doncs, degut a voler salvaguardar amb aquest egoisme la nostra seguretat, la nostra tranquil·litat, els a la porta i els originem problemes. Un altre egoisme que hauríem de vigilar és aquell de la voluntat de tenir-ho tot. No de tenir diners, sinó de tenir-ho tot. De tenir tots els béns, el qual significa un consum fora assenyat, que el que fa és trencar l'equilibri d'aquest planeta i la seguretat de les futures generacions. Si entre tots aconseguim alliberar-nos d'aquests defectes, un altre món, diu Olivera, seria possible. Moltes persones han assistit al dinar de la trobada per escoltar les paraules d'Oliveres. Terrassa ha celebrat el dia de l'alliberament gai, lèsbic, transexual i bisexual. L'acte ha servit per demostrar la ferma adhesió de la ciutat a la lluita pels drets i llibertats. S'ha onejat la bandera Arquidis i s'ha llegit un manifest unitari de totes les entitats que representen aquests col·lectius. En el marc del Dia de l'Alliberament Gai, Lésbic, Trans i Bisexual, aquest dimarts 28 de juny, la plaça Vella ha acollit un acte de celebració que ha reunit una gran assistència de públic. L'alcalde, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de la GTBIQ, Lluïsa Melgarès, hi ha participat primer onejant una bandera arquiris i després llegint una part del manifest unitari persones trans tan comuns com diverses. La legislació avança i la societat també, però segueix havent intolerància contra aquelles persones que fan de l'amor i la diversitat una bandera. Se segueix odiant, discriminant i matant per orientació sexual i identitat de gènere. Terrassa vol mostrar la ferma adhesió a la lluita pels drets i les llibertats, així com el compromís en el desenvolupament i reconeixement dels drets a les persones LGTBI i la lluita contra les discriminacions. Tenim la fortuna de tenir un col·lectiu potent, reivindicatiu i divers i un ajuntament que l'any que ve celebrarà els 20 anys de l'obertura del servei d'atenció a dones lesbianes i que des de llavors no ha deixat de ser capdavanter en les polítiques LGTBIQ. La festa lúdica i reivindicativa organitzada per la comissió Orgull i la de Terrassa ha comptat amb l'actuació de l'animadora de Zumba Arancha Moreno. Un bon nombre de balladors de tots els perfils s'han entregat als ritmes accelerats de les coreografies amb la diversió com a denominador comú. L'acte ha finalitzat a la Casa Soleil i Palet amb la preestrena del vídeo Camí a Fridònia. des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Primera derrota de la selecció espanyola masculina d'hoquei i herba als sis nacions de València. Després de debutar amb victòria contra Nova Zelanda, aquest dimarts el combinat de Fred Soller amb 10 agarencs en aquesta concentració perdia per un contundent 0-4 amb Argentina. La selecció que dirigeix Carlos Retegui ha estat superior i només les intervencions del terrassenc Kiko Cortés ha evitat el gol sud-americà. Al final, però, Joaquín Menini ha avançat a Argentina abans del descans. Els agrencs David Alegre i Pau Quemada han tingut opcions d'empatar a la represa, però no han estat encertats i l'Argentina ha sentenciat. Manu Brunet en el tercer quart i Peillat i Calioni en els darrers 15 minuts han col·locat el 0 a 4. Espanya fins i tot ha desaprofitat un estroc que no ha sabut materialitzar Alegre. Aquest dimecres hi ha jornada de descans per als de Soller, que aquest dijous s'enfrontaran a Irlanda. No deixem l'hoquei herba, tot i que el Club Agara eh, no ho ha fet encara oficial, de cara a la pròxima temporada el seu equip femení tindrà una baixa prou important. Estem parlant de la davantera internacional Maria Tost, que després de desenvolupar tota la seva carrera esportiva al Club del Pla del Bonaire, ha fitxat pel Mannheimer, alemany. Així doncs, la garenca de 22 anys marxa a una de les lligues més potents d'Europa, tot i que també tenia ofertes de diferents clubs d'Holanda. Tost ha jugat les últimes sis temporades a la primera plantilla de la Gara, contribuint en l'evolució que ha tingut l'equip del Pla del Bon Aire en els últims anys. Així doncs, el conjunt que dirigirà aquesta temporada Andrew Wilson haurà de buscar substituta per a una de les jugadores que ha tingut un major pes dins el vestuari ratllat. Aquest dimarts s'ha fet a la seu de la Federació Catalana de Futbol el sorteig de la sisena eliminatòria i de les semifinals de la Copa Catalunya Amateur. El Sant Cristòbal, accent de la cinquena ronda després de superar l'esportiu joventut campí, tindrà com a rival la Unió Deportiva Lourdes. L'eliminatòria a partit únic es disputarà al camp de l'equip de Mollet del Vallès d'inferior categoria el 13 o 14 d'agost. La Unió Deportiva Lourdes es va proclamar campió del grup 8è de la quarta catalana aconseguint així l'ascens a tercera, mentre que recordem que els parroquials han pujat a primera. En cas de passar ronda, el conjunt que dirigirà aquesta temporada Oliver Vallabriga s'enfrontaria en semifinals al vencedor de l'eliminatòria entre el Sant Privat d'en Bas i el Palafrugell. Les semifinals d'aquesta Copa Catalunya Mater es jugaran el 20 o 21 d'agost i la final el dia 28 del mateix mes. I acabem els esports parlant de motor i concretament de la segona prova de la Copa d'Espanya clàssica en l'Engen, que es va disputar el passat cap de setmana al circuit Motorland d'Aragona, al Canyís. El pilot agarenc, Juan Antonio Miranda, al volant d'un BMW M3 GTR, va millorar els resultats aconseguits al circuit de Montmeló i va guanyar les dues curses en la seva categoria. Miranda, que sortia des de la segona posició a la grella, va dominar les dues mànegues i va totalitzar 36 punts, superant així els seus màxims rivals, Albert i Àlex Cosín. A la classificació general de la Copa d'Espanya Classic and Legend, Miranda ocupa la quarta posició, però a tan sols un punt del tercer classificat. La competició s'atura fins a l'octubre, quan es disputaran les dues últimes proves als circuits del Jarama i de Portimao a Portugal. La colla dels Federins, associació de trabucaires de Terrassa, oferirà el concert que entem la darrera carlinada. Serà el proper 22 de juliol en el marc del cicle Sons del Temps i de les activitats commemoratives dels fets del 22 de juliol. Per explicar aquest concert, que faran amb els Federins de la Creu Alta, al pati del NACTEC, una delegació de la Junta Directiva dels Trabucaires s'ha reunit amb l'alcalde Jordi Ballart aquest dimarts a la tarda. La trobada s'ha fet a la seu d'alcaldia. Fa anys que Terrassa recorda i commemora els fets del 22 de juliol de 1872, quan tropes carlines van assaltar la ciutat enfrontant-se als liberals. Les disputes originades arran de la mort de Ferran VII, entre els partidaris de la seva filla Isabel i el seu germà Carles Maria Isidre de Borbó, van provocar tres guerres carlistes durant tot el segle XIX. Els carrins havien demanat a la Vila de Terrassa partidària d'Isabel que pagués la contribució estipulada perquè els vilatans no fossin molestats i degut a que no es va pagar una partida de 600 homes va atacar la nostra ciutat. Doncs bé, després de fer una mica d'història, d'aquí ve, per cert, el nom del passeig 22 de juliol de la nostra ciutat, arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, recordar-los que poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.